La pedra és un material que si pensem ara de treballar pedra, pensem a energia, pes, maquinària, no? És un material pesat, feixuc. I aquí tenim un senyor que ha de tenir 70 anys, és molt petitó, no té molta força física. El que té és el coneixement. Té el coneixement i l'experiència de saber exactament on s'ha de picar aquella pedra amb un toc molt petitó, craca. O sigui, eficàcia i eficiència en el coneixement, no en la força ni en l'energia. Per mi, els materials naturals, sobretot, a més de ser una solució tècnica alternativa, el que ens ofereixen és una fantàstica eina de reflexió sobre la nostra mateixa capacitat de càrrega. Els materials naturals, com el nostre cos, poden absorbir una càrrega molt gran quan l'estàs carregant de forma equitativa. Si li poses la càrrega de forma desequilibrada, de forma molt més evident que no amb el formigó, generen deformacions i tenen problema. Però si tu equilibres la càrrega, llavors poden aguantar pràcticament l'inverosímil. Llavors, pensar en aquest equilibri, pensar en l'equilibri de la càrrega, la geometria, la forma d'aplicació, és un exercici de disseny espectacular i absolutament meravellós, amb un material que et dona com a retorn una bellesa y muy grande. Porque cada vez necesitamos más y más y más de estos elementos y de estos materiales que tienen unas capacidades diferentes a los que tradicionalmente hemos conocido y que evidentemente nos han marcado la historia. La edad de piedra, porque había piedra, el cobre porque había cobre, el bronce porque había bronce, el hierro porque había hierro, el acero porque el acero revolucionó, los plásticos, etcétera, etcétera, etcétera. Y actualmente creo que tenemos la suerte de que nos estamos acercando y que el conocimiento está avanzando y conocemos otra escala y conocemos las cosas en una escala más pequeñita que nos permite actuar con la mínima materia y seguramente con la mínima energía, y esto nos permite pensar en el mundo de una manera diferente, ¿de acuerdo? A esto es a lo que llamamos nanotecnología o nanociencia, una ciencia que no viene definido por no sé qué, sino que viene simplemente definido por una escala. No hemos definido una metrociencia, ni kilometrociencia, ni centimetrociencia, pero sí hemos definido una nanociencia. Yo simplemente creo que aportan, que están ahí, que nosotros los necesitamos y que son naturaleza, porque todos son tabla periódica y todos son elementos que están en la tabla periódica y los ha generado la naturaleza, igual que a nosotros, para que convivamos y los utilicemos. Ahora creo que hay que poner el foco donde hay que ponerlo y hacer que este uso sea el máximo de racional i seguro possible. Com els unim entre ells? Bé, esclar, una vegada units i una vegada tenim tota aquesta posada en conjunt dels materials, ve una altra reflexió important, com els mantenim? Perquè, esclar, la construcció ha arribat a unir excessivament masses materials. Hem perdut els avantatges d'abans de la construcció amb sec. O sigui, com desfem els materials. Aleshores, el manteniment és realment un dels aspectes que seran més difícils de realitzar en el futur. Pensem que ara la rehabilitació s'està centrant en unes construccions que estan fetes de materials nobles, terra, pedra, fusta i no masses més. O sigui, quan haguéssim de rehabilitar edificis amb nanotecnologia sota la influència de les patents, quants residus ens hem pensat si realment la societat és capaç de suportar socialment i econòmicament les rehabilitacions d'aquí 30 o 40 anys? Bé, jo ho veig bastant difícil. I dissortadament l'arquitectura actualment, jo crec, ja faig una opinió personal, està molt vinculada a la moda. Hi ha moltes actituds de moda, tant del material natural, de la solució tradicional, etc., com de l'edifici circo, de l'edifici que obre les finestres sol i que les tanca i que té uns sensors i que no sé què. Hi ha promotors que els interessa tenir un edifici que canvia de colors les façanes i no sé què i que té una forma fàl·lica,
perquè toca, diguéssim, hi ha gent amb actituds personals que volen tenir edificis de materials que diuen naturals i consideren que el ciment no ho és, etc. Tant uns com els altres són vàlids. El problema és el coneixement que hi ha al darrere de tot això. En aquest sentit, crec que tots dos estem aquí dient moltes vegades el mateix, des de dos punts de vista diferents.